Bueno, jo som Ignasi Marc Pisà i vaig néixer a Sóller dia 24 de desembre de 1944. Crec que de la quinta generació de mestres d'aixa continuada aquí en l'esport de Sóller, precisament. Els primers que se coneixen aquí són d'antes de 1825, és a dir que ja hi havia un Ignasi Marc que feien feina aquí. Després, els seus fills també van seguir aquí fent feina i feien barcos grossos. En aquell temps hi havia una drassana bastant important. I també després se dedicaren ja a barcos més petits, perquè quan se va acabar l'assumpte de la taronja, diguéssim, i l'exportació, pues, varen haver de cercar o dedicar-se a feines ja de barcos més petits. I així varen passar de pares a fills, fins a arribar en el primer que jo he conegut, que era el meu predi Ignasi, també, i era bastant, ja tenia bastanta edat quan jo era nin, no vaig poder xerrar molt amb ell perquè en aquell temps jo no sabia que m'agradaria saber coses que ara no he pogut saber mai. Però, en fi, així mateix ho vaig conèixer, ja t'he dit, jo tenia d'haver 8 anys quan ell va morir. Després d'ell va seguir mon pare i el meu conco fent aquesta feina, fins que jo m'hi vaig agregar, ja de munt l'any 60. La primera barqueta que vaig fer jo va ser de munt el 65-66, que era un botet. Normalment, quan has de fer un barco, ja tens les puntilles fetes. I ja saps, pel més o menys, les maderes que hauràs de mester. Era bastant corrent anar-se'n per la muntanya de gent que coneguda, diguéssim, de qualque possessió o això, que tenies permís, i triar en la plantilla el tronc d'arbre que haguessis de mester, ja fos de pi, que és una cosa que s'empleava molt, o d'usina o d'uastre, segons quines ocasions. I una vegada marcats aquests arbres, pues, els atateaven, els havies de transportar d'una vegada així com fos fins a una serradora. Possiblement aquesta serradora fos a Sóller, com a natural, i aquí te feien els gruixos, les tallades, perquè m'entenguis, d'aquestes peces, de la manera i dels gruixos que tu els havies de mester. Una vegada tenies els gruixos fets, ja els atracaves, diguéssim, a l'estiller, i allà ja fos amb un cimfip més petit o amb una serra, perquè molta cosa se feia també a serra, anàvem bugint les diferents peces, les costelles dels barcos, les diferents peces que havien de mester. Una vegada així, després els ensemblaven i els anaven col·locant de manera que segons el plano requeria, i així se començaven i se formaven els barcos. Hi havia unes maderes com, és, per exemple, l'usina, i sobretot l'usina, i també l'olivera no s'empleava, però l'astre sí, l'astre és molt fort. I aquestes maderes, primerament la madera que s'hagi d'emplear per fer feina, malament molta gent no hi cregui, ha de ser tallada de lluna, perquè si no perds temps. I aquesta madera, una vegada tallada, la posaven, normalment ja en els gruixos fets, la posaven en la mull, ja sigui dins un safareig, com a dins la mà. I aquí, pues, si estava un any o dos, no li feia gent de mal, al contrari. Després ho havies de treure i deixava secar a sombra, que el sol no la aixapàs, perquè si tenia una reacció massa forta d'humitat i després calor,
també se lamentava. El que anaves a cercar que sortia el més completa possible per poder treballar. Mon pare havia conegut un senyor, precisament també era belga, que s'havia instal·lat aquí amb la seva família feia uns anys i tenia molta iniciativa per coses relacionades amb turisme. Sé que tenia un tros de platja ja com en concessió o no sé de la manera que ho tenien, però ja tenia cadires per alquilar, hamaques i això, i era bastant actiu. I se varen conèixer bé i s'ajuntaren per comprar una primera barca per provar de dedicar-la a fer excursions. Aquesta barca era La Penya, era un llaüt de 10 metres de popa redona que sempre s'havia dedicat anteriorment en el transport de mercancies. La compraren, la adecentaren un poc per fer aquesta feina i posaren assientos i el que ja no era per traginar mercancies sinó gent, i amb aquesta barca varen començar un transport ja organitzat i regular com encara no n'hi havia hagut cap fins ara, perquè hi havia hagut, com diguem, tres barquetes que feien les dues coses, si qualcú volia anar, fins a moltes fotografies se volen de vegades barques del bou fondejades dins la calobra, això, perquè era un dia d'una festa i molta gent anava per veure'l. I sempre hi ha hagut gent que s'ha passejat en barca. Però una cosa ja un poc fixa, regular, així, no s'havia fet. I començaren amb aquesta barca. Jo devia tenir entre 6 i 8 anys, perquè jo vaig néixer el 44, però en el final, és a dir, i això era de vegades el 50, 51, i després mon pare va continuar i associat, crec, també amb una altra persona, va comprar una golondrina que varen dur des de Palma. Aquesta golondrina els primers anys va fer feina així com estava, però clar, després, siguent mestre d'aixa, en hivern, quan ja no s'empleava la barca per fer feina, pues la varen transformar, se pot dir, la varen transformar i li van dar un aspecte ja un poc més diguéssim, un poc més fort, un poc més rígid per poder fer una feina que ja no era dins la Bahia de Palma com feia feina antes, sinó que pogués enfrontar si un dia se trobava en un bon pot de mal temps. I així varen començar, que ja tenien aquestes dues barques, i més tard encara en compraren una altra feta a Porto Colom, que va ser en aquesta anterior i posaren la Penya Brava. I aquesta darrera que compraren era també un llaüt fet a Porto Colom que li varen posar Penya Blanca. La realitat de qui feien feina com a mestre d'aixa, l'únic que s'hi va dedicar va ser a mon pare en això. I alternava, és a dir, durant la temporada d'estiu pues, anàvem a les barques i tenia aquesta organització, però després en hivern pues, se dedicava també a la feina mestre d'aixa. El que passa que moltes vegades, molts anys, era per arreglar i arreglar i posar en condicions les mateixes barques que ell tenia. Me vaig apuntar a l'escola d'arts i oficis que hi havia a Palma, a Verge de Lluc. I en aquesta escola, pues, sobretot el primer any, t'avaluaven un poc què és el que te podria anar millor. I no sé per quin motiu, jo ja me passaren directament a mecànica. Vaig treure una bona nota, en el final de curs vaig treure una molt bona nota, fins i tot me daven una beca
que per cert no vaig poder aprofitar perquè va coincidir en què l'indústria de mon pare va començar a tenir una competència un poc forta i vaig entendre que ell me necessitava més que jo per anar a aquesta escola. I ja vaig venir aquí, ja me vaig posar a fer feina amb mon pare. Això era de munt del 66, que ja havia dit, se pot dir, havia decidit tantes, i mon pare i ma mare tenien un solar que havien comprat, precisament des d'aquí on està mare, i ja vaig proposar a mon pare que si fèiem una nau un poc conforme per poder fer feina, per poder fer barquetes i això, pues, seria una bona cosa. I vàrem fer aquí mateix el taller, que després hi començàrem a fer. Immediatament que jo vaig acabar el servici, ens vàrem posar a fer llaüts, vàrem fer dos de grossets i després tres de seguits un poc més petits, de 35 pans. Després vaig fer també una lanxa, i altres, i dos o tres lleus més petits. Això va ser, diguéssim, la decisió de ja dedicar-me amb aquesta feina. I mon pare, que s'havia dedicat a fer molta de plantilla i per així, me va ensenyar de com se feia això. I amb ell pues, vaig fer tota la feina de reparacions, pintura més aviat de pròpies de... Fins que després, quan varen començar a fer barcos a partir de 66-67, ell ja s'havia format una societat de barques i ja no anava en tanta, i mos ajudava, també estava nosaltres en el taller fent feina de mestre d'això. I aquests lleuts pues, els fèiem entre tots tres i anàvem traient feina endavant. Jo sempre vaig respectar les opinions dels majors, però així mateix vaig voler fer també. Si hi havia qualque cosa que trobava que s'havia de modificar o això, pues, també. I bueno, els primers barcos, que va ser un barco de 42 pans, que era el Tino, i després un de 45, que va ser el Bartolomé Juan, aquests barcos els fèrem damunt plantilles antigues d'un altre lleu que havien fet anteriorment, però que jo ja els vaig modificar de manera de fer-vos un poc més moderns, és a dir, dar-vos un poc més de màniga, un poc més de mura i un poc més de força a la popa. És a dir, que eren les mateixes plantilles però modificades. I després ja vaig fer també el plano i això i la plantilla d'una sèrie de tres barcos que vàrem arribar a fer, que va ser el Francesc Xavier, el Mari Terra, aquests dos se dedicaven a la pesca, i després un altre que ja se va dedicar a la creu, que era el Toga Picada. Entre barquetes petites, lleutets i aquest lleutet. Varen ser cinc barques grosses, després una lanxa de 7 metres, també. I després també eren dos lleuts i un arnaip i un botet, que va ser el primer que vaig fer, un botet de debes 4,50. L'arribada de la fibra forçosament és un dol per l'ofici de mestre d'aixa, perquè se pot dir que és la mort de mestre d'aixa. No, jo crec que el món encara no se n'ha donat compte de que hem acabat una era, que era de la madera, sobretot dedicada a la construcció naval, amb una sèrie d'anys, des de que va començar a sortir la fibra a ara,
La madera s'emplea per decoració, però interiors, decoració, però no se fa... Barcos de madera se'n fan molt pocs en el món. S'havia empleat sempre, des de temps immemorials, la madera. Ara això s'ha acabat. Bueno, jo crec que el que haurien de conservar és el poc que queda. Ja sigui material... material visible com pot ser un barco antic que encara puguis conservar, així com se n'han destruït a mils, ja siguin documents. Crec que tant això com pintura, les eines que s'empleaven en aquell temps per veure com se feia aquesta feina, seria bo que se conservassin.